És un col·lectiu de dones que treballem sobretot amb el NFT, la majoria són pioneres o professionals en aquest tema i volem demostrar també que tenim visibilitat, perquè a la dona normalment no se li dona tant visibilitat en el tema tecnològic i sovint estan dient que no hi ha dones artistes NFT o que treballen en les noves tecnologies. Utilitzem aquest nom, Gladiatrix, perquè té un paral·lelisme entre les gladiadores de l'època romana, que mai es parla d'elles, no? Sempre anomenem els gladiadors, no, com a héroes, però aquestes dones són totalment invisualitzades, que és exactament el que està passant en l'art amb les dones. La temàtica general d'aquest projecte és la superació de la dona en qualsevol problemàtica personal que tingui, no? I l'antifragilitat femenina, que podem superar els obstacles que normalment podem patir les dones, no? Com en el meu cas una malaltia que és la fibromiàlgia, que és molt típica en dones, encara que també hi ha homes, però cada dona des de la seva perspectiva. Avui farem una espècie de videoart al mur aquí del Circ de Tarragona, en col·laboració amb moltes dones artistes. Tenim a Marta Santmamet, que ens presentarà el brindis de les piedres, Maria MG, que ens presentarà la granada, Jenny Passenen, que ens presentarà el pavo real, jo mateixa faré la sèrie Painful, després tenim Adriana, que ens presentarà, bueno, Adriana juntament amb Alexandra, ens presentarà El que subjau, Mar ens presentarà l'obra Hola Mundo, i després tenim a Jonat Bas, que ens presentarà l'obra Resurgiendo de las cenizas. Què conta? Pues és bueno, el que he comentat abans, no? De cada dona té una problemàtica des de la seva perspectiva i hi ha un fil conductor que és la superació de tots els problemes que es podem afrontar a la nostra societat, no? I sobretot també visualitzar el potencial artístic que tenim en la creació d'art en moviment o art digital.